Dins del panorama de còmics de superherois, doncs una part de l'editorial Marvel que més ho està patant és l'univers Ultimate, el segon univers Ultimate, i del que més es parla doncs, és de la col·lecció Ultimate Spider-Man, que fins ara, fins al número 24, està guionitzant Jonathan Hickman. Però jo crec que del que no s'està parlant i on veritablement està la bona xitxa, ja que és la història central de l'univers Ultimate, és a The Ultimates. Aquesta és la història principal guionitzada per Dennis Camp i, ostres, això és el que a mi més m'està agradant. Són les històries dels Avengers que tenim en aquesta realitat i per mi és un what if molt, molt guapo. Una realitat alterna on les coses, doncs, ja sabeu per què, per tots els temes dels plans de The Maker, doncs no han sortit com surten a la Terra primordial i, escolta, a mi crec que això m'agrada bastant més que Jonathan Hickman i el seu Spider-Man. Jo us ho recomano molt. Ja anem pel volum 4, que recopila fins als números 12 i, bueno, jo tinc moltes ganes de veure què passarà a Ultimate Endgame. Només queden 5 mesos, ja que en aquests números anem mes a mes i res, amb moltes ganes de veure què passa.